Una nova ordenança de convivència democràtica regularà l'espai públic. Després de mesos de treball i 16 versions diferents, els tècnics municipals han elaborat finalment un text basat en la corresponsabilitat i que substitueix les multes per treball social. A més, recull les aportacions de diversos col·lectius ciutadans i partits polítics. El Partit Popular no hi ha volgut participar. No en comparteix la filosofia. Consideren que no queden ben definides les infraccions, que existeixen contradiccions jurídiques i que pot quedar afectada pel tràmit al Congrés de la reforma del Codi Penal i la Llei de Seguretat Ciutadana. N'han sol·licitat la devolució i han anunciat que en el procés d'exposició pública presentaran un text alternatiu. Yo creo que ustedes lo que han demostrado con esta ordenanza es la virtud de convertir algo que relativamente debería haber sido sencillo en algo absolutamente complejo. Y me explico. La redacción en general de toda la ordenanza encontramos que es bastante ambigua, bastante imprecisa, a veces oscura y enrevesada. Pensamos que en realidad no se ha tenido en cuenta que esta ordenanza a quien va dirigida es a toda la ciudadanía de Terrassa y que por ese mismo motivo debería haberse empleado un lenguaje mucho más claro, más sencillo y a veces más contundente. L'equip de govern ha defensat la importància de la convivència per fomentar l'actitud cívica de la ciutadania i ha lamentat les crítiques del PP. No s'han volgut incorporar en el procés i crec que ha sigut un error, haguéssim pogut aportar, segurament que hi havia distàncies ideològiques o elements que no haguessin compartit. Vostès han esperat al final del procés, han arribat aquí, han fet un discurs merament que és arbitrària, que no hi ha les tipologies de les faltes. No se l'ha mirat. El que li interessa, el que li importa més segurament al Partit Popular és la sanció i allò de que la letra con la sangre entra. Des de Convergència i Unió s'han felicitat pel resultat final de l'ordenança i han destacat la voluntat de diàleg de tot el procés. Consideren un encert la voluntat educadora del text, així com les pautes preventives i didàctiques que inclou. Penso que ara ja tenim una bona partitura, però el que cal és que l'orquestra estigui a l'alçada. Hem tingut altres normatives de convivència, però les manifestacions d'incivisme no han desaparegut ni de bon tros. El que cal és posar-se a treballar amb rigor i seriositat amb aquest nou instrument, del qual ara es fa l'aprovació inicial. Demanem agilitat en portar-la a terme i en el compliment dels terminis establerts en la mateixa ordenança, que hi són els terminis, que se'n faci difusió i que s'hi dediquin mitjans. L'ordenança de bases de convivència democràtica de la ciutat comptarà amb un programa addicional per concretar i difondre els seus valors. El ple ha aprovat de forma inicial el Pla de Reducció del Soroll 2014-2018, que conté el mapa estratègic de soroll i el mapa de capacitat acústica. Es tracta d'un document transversal que concreta 50 mesures, agrupades en 5 àmbits diferents, orientades, sobretot, a reduir el soroll del trànsit. El pla també inclou les eines per a la seva coordinació, seguiment i avaluació. Des del Partit Popular han vist amb bons ulls els objectius generals del pla, però han demanat que no es barregin amb els d'altres programes. Tot i no compartir totes les actuacions previstes, sí que estan d'acord amb la majoria. En la aprobación inicial de este plan consideramos debiera ir más en paralelo o inclusive realizar una combinación más extensa desde la raíz con el nuevo plan de movilidad y con el plan de mejora de la calidad del aire, dado que podemos caer en adaptar en exceso el plan de movilidad y el de la calidad del aire a este plan para la reducción de ruido y perder de vista el objetivo de los tres por separado, aunque su transversalidad es evidente, pero su autonomía también. Si bien, según el redactado técnico, la mayor causa de contaminación acústica es el tráfico rodado, este no es la única fuente de contaminación elevada, dado que hay otras fuentes, además, en la que hay que hacer hincapié y subsanar sus altas emisiones. La coalició de Convergència i Unió s'ha mostrat desconfiada respecte a la futura gestió del pla, alerten que hi ha problemes de soroll no resolts des de fa temps a la ciutat i lamenten que no es quantifiqui el seu cost global. El que volíem és deixar palesa la importància en l'agilitat a l'hora de respondre a queixes puntuals per excés de soroll en esdeveniments concrets. Creiem que s'haurien de tenir en compte i actuar més decididament al marge d'accions més globals que contempli el pla. Nosaltres creiem que amb aquelles accions que no s'ha concretat la dotació pressupostària del pla i que posa a estudiar amb les fitxes, per exemple,
és a causa o pot ser a causa de la delicada situació econòmica que travessem. I ho podem entendre, que és possible que no es puguin destinar els diners que es voldrien a fer les inversions que calen. Però si realment aquest és el motiu, no veiem adient aprovar un pla que no està prou clar quan i com es podrà finançar en la seva totalitat. Des del govern s'ha defensat la voluntat de tirar endavant el pla, malgrat les limitacions pressupostàries i normatives actuals, apuntant que les actuacions estan quantificades en 528.000 euros en els 5 anys de durada del pla, però que manca el cost dels estudis concrets a diversos carrers. Asseguren que es tracta d'una aposta de futur per reduir el soroll i la contaminació acústica. La revisió del pla de mobilitat, crec que a la primera reunió des de l'equip de govern ja es va plantejar, home, ens ha d'ajudar a reduir el soroll i ens ha d'ajudar a reduir la contaminació acústica. Per què? Doncs perquè això significa millorar la qualitat ambiental i millorar la qualitat de vida de la ciutadania, i aquest equip de govern és el que pretén fer també amb el pla de mobilitat, a banda de resoldre altres consideracions. Finalment, el pla de reducció del soroll s'ha aprovat amb els vots a favor del govern i el Partit Popular, però amb l'abstenció de Convergència i Unió. La dissolució del vapor universitari Terrassa Neta, que impulsarà l'equip de govern, ha portat al ple el debat sobre l'entramat societari municipal i la necessitat de mesures més eficients d'organització i gestió. L'Ajuntament iniciarà ara els tràmits per avaluar la reestructuració d'aquestes dues societats municipals que passaran a integrar-se a Foment i Ecoequip. En vol analitzar les repercussions i el moment més adient. El Partit Popular hi ha votat en contra. Recorden que des de la seva formació fa temps que reclamen una reducció de l'entramat municipal i retreuen al govern que s'ha perdut massa temps i diners. No podem votar a favor perquè amb 4 anys de retard el que no podem seguir és anunciant, apuntant i necessitat d'estudiar. Terrassa necessita fets, senyor Vega. Acordar en ferm l'extinció de dues societats com a pas a la futura extinció de més societats i l'estalvi de milions d'euros per la ciutat. Convergència i Unió ha coincidit amb el PP en demanar aquesta simplificació i en criticar la lentitud del procés. Amb tot, han valorat que s'avanci i han votat a favor. Jo crec que, i aquí ets a donar la raó, doncs en aquest cas amb els companys del Grup Popular, que estem avançant d'una forma molt lenta. Jo crec que si s'ha d'avançar es pot avançar molt més de pressa. No cal un altre informe, perquè això és un informe que no sé per què ens demanen avui que aquest ple el ratifiqui, quan vostès en tant que Junta de Govern poden fer els informes que necessitin per aplicar doncs, aquestes decisions, que jo crec que tots estem d'acord doncs, que s'ha d'avançar amb aquesta reestructuració. El responsable d'Hisenda i Serveis Generals ha defensat l'esforç fet fins ara pel consistori en la reducció de les societats municipals i en les mesures d'eficiència. Ha recordat que la simplificació no pot ser il·limitada ni aplicable a tots els casos. A més, ha negat rotundament que la desaparició d'aquestes societats suposi un estalvi de milions d'euros perquè el servei es continuarà prestant. Jo crec que hem tingut un bon ritme, que expressa una voluntat política i que s'ha fet bé. El ritme, doncs miri, el millor podien haver-ho fet més de pressa. Bueno, li concedeixo això, però crec que la seva crítica és molt fàcil. Com és molt fàcil fer demagògia. Vostè diu, miri, és que estalviarem milions d'euros. Fals. Això, vostè, si sap alguna cosa de gestió, li dic això, és fals. Vega ha apuntat que l'Ajuntament de Terrassa tenia el 2008 29 empreses municipals, de capital 100% municipal i també participades, i que ara només en té 13. Els hospitals de Terrassa estan per damunt de la mitjana catalana en llistes d'espera per a intervencions quirúrgiques. Així ho ha denunciat una moció del Partit dels Socialistes que insta la Generalitat a impulsar un pla de xoc perquè tant Mútua com l'hospital no superin els terminis d'espera establerts com passa ara. Les llistes d'espera ha de ser un pla de xoc. Jo entenc que la conselleria ho està intentant intervenir en aquest sentit, però jo li torno a insistir en el vot favorable a aquesta comissió, perquè serà una comissió que ens permetrà entre tots, des del territori, des de la nostra ciutat, poder millorar la qualitat de vida dels ciutadans i de les ciutadanes. Evidentment, aquest increment de les llistes d'espera no es pot deslligar de les retallades que es produeixen
en el cas de la salut i concretament els impagaments que realitza per part de la Generalitat de Catalunya a lo que són els proveïdors concertats de la nostra ciutat. Per què en algunes zones de Catalunya aquestes llistes d'espera cumplen los mínimos garantizados, o sea, está muy por debajo de los 6 meses de espera de la intervención, y por qué aquí en Terrassa supera con creces este nivel. Votarem a favor de tot lo que, de quasi tot el que es proposa. Per què? Pues perquè ja s'està fent. Realment s'està buscant la gestió per tal de que les llistes d'espera baixin. I el compromís és que a final d'any doncs, la davallada sigui important en totes les intervencions. Per tant, demanem una mica de paciència i d'espera. D'altra banda, l'Ajuntament ha rebutjat amb els vots en contra del Partit Popular i l'abstenció en un acord puntual de Convergència i Unió la nova llei de telecomunicacions de l'Estat que redueix l'autonomia municipal i autonòmica. Iniciativa per Catalunya Verds considera que qualsevol canvi en la legislació ha de comptar sobretot amb els interessos ciutadans. Valorem negativament que aquesta llei anul·li totalment la capacitat de decisió del veïnat sobre si volen o no volen i en quines condicions una antena al terrat de casa seva. A lo único que me suena su propuesta de resolución es a una especie de derecho de pataleta del quiero y no puedo, del que no conseguí en el foro adecuado, que era el Congreso de los Diputados, discutir esta ley, hacer sus aportaciones. La Comissió del Pla d'Infraestructures de Telecomunicacions de Terrassa estudiarà com adaptar-se al nou marc legislatiu sense perdre competències locals. La Comissió de Seguiment sobre la Regulació de les Terrasses dels Bars estudiarà adaptar millor els horaris de l'activitat. Intentarà compatibilitzar l'ampliació d'horaris amb la resta d'usos de la via pública. Aquest és un compromís difícil que se li encomana a la Comissió arran d'una moció del Partit Popular que demanava que les terrasses de bars comencessin la temporada d'estiu abans i ampliar l'horari de tancament fins a les 2 de la matinada. Presentem aquesta proposta en la que demanem, primer de tot, una ampliació general de l'horari tant d'estiu com d'hivern d'obertura de terrasses de la nostra ciutat i un avançament de l'horari d'estiu perquè no entri a mitjans de juny com a l'actualitat, sinó que entri al mes de març. Féssim primer aquest debat, veiéssim o dissenyéssim aquest pla i després veiéssim si tenim unes conclusions doncs, per allargar o no, o és convenient doncs, allargar doncs, aquests horaris. Hem seguit un procediment molt complex i llarg, amb molts interessos diferents, i no és fàcil decidir un, dos, tres, unilateralment, ara ampliem les terrasses sense tenir en compte doncs, tots aquests agents i tots aquests actors que intervenen en la utilització de la via pública. D'altra banda, l'Ajuntament millorarà la il·luminació i la seguretat en l'antic recinte del Mercadal al barri de Montserrat. A petició de Convergència i Unió, l'equip de govern, que ja ha cedit el local que hi ha a l'Associació de Veïns, ha acceptat millorar l'espai que el 2012 va deixar lliure al popular mercat dels dimecres, el de Martí Lomà. També Convergència i Unió i l'equip de govern han acordat estudiar les accions més viables per reduir el robatori de bicicletes a la ciutat, impulsar un registre i difondre les dades dels robatoris, així com de les recuperacions. L'Ajuntament també reclamarà la construcció d'aparcaments segurs a les estacions dels ferrocarrils i tot per afavorir una mobilitat sostenible, però sobretot també segura. El PP ha criticat els nacionalistes per fer una proposta similar a una de seva que es va rebutjar en el ple de fa 2 mesos sobre la seguretat, els robatoris i l'incivisme. El ple d'aquest mes de juny s'ha posicionat sobre si el model d'estat ha de ser una república o una monarquia, sobre si Catalunya ha de ser un estat independent i sobre quin model econòmic i social volen els ciutadans. A partir de la intervenció a l'apartat de participació ciutadana de l'Associació de Terrassa per la Tercera República, el Partit dels Socialistes i Iniciativa per Catalunya Verds han presentat 2 mocions sobre el model d'estat. Mentre el PSC ha reclamat la celebració de 3 referèndums, Iniciativa aposta per un nou procés constituent a partir de consultar la ciutadania.
que l'Ajuntament de Terrassa es posicioni públicament a favor de la celebració d'un referèndum sobre la forma de l'Estat, monarquia o república. Un referèndum que permeti als ciutadans decidir com volen ser governats. Demanem també que l'Ajuntament de Terrassa treballi i faciliti institucionalment l'inici d'un procés constituent republicà. Cal definir el model d'Estat. Cal definir l'encaix del poble català a Espanya i a Europa. Cal definir el model de societat justa en lo social i encertada en lo econòmic. La realització mai és fàcil, necessita temps, però l'urgència està en la definició i aquesta només pot ser donada per la voluntat popular. El debat avui és si volem aprofundir o augmentar la democràcia. És o el dret de sang o la urna. Aquest és el debat d'avui. Hi han hagut partits que han optat pel dret de sang i han arraconat i han abandonat la urna. Convergència i Unió prioritza el procés català respectant les decisions del poble espanyol sobre el seu model d'Estat i el Partit Popular ha fet una exaltació de l'actual monarquia. La nostra prioritat no és si Espanya vol ser una monarquia o una república, sinó què volem ser els catalans. Si em permet dir-ho en uns termes diferents, per nosaltres el debat rellevant és si els ciutadans de Catalunya volen que Catalunya sigui un nou estat d'Europa, i estem compromesos amb la Constitució espanyola i, per tant, compartim el model democràtic de monarquia parlamentària perquè la successió a la corona és una indubtable mostra de la solidesa de la nostra democràcia, perquè la monarquia parlamentària és un punt de trobada de tots els espanyols i símbol de la nostra convivència en pau. El PSC s'ha mostrat a favor de la reforma de la Constitució per encabir-hi les seves propostes i del nou procés constituent d'iniciativa al seu soci del govern. L'àmbit de participació ciutadana del ple ha tingut aquest mes de juny una àmplia representació. Quatre han estat les entitats que hi han portat les seves reclamacions. La xarxa de Solidaritat Popular de Terrassa ha demanat la col·laboració del consistori per impulsar la concessió de lloguers socials per a les persones sense recursos i que s'han quedat al carrer i han cridat l'atenció sobre la situació d'emergència de l'habitatge que es viu actualment. Podem recolzar i assessorar aquestes persones, però necessitem i volem la implicació, el compromís i la col·laboració de l'Ajuntament de Terrassa per abordar aquest tema de forma pública i en profunditat. Creiem que és hora que el consistori intervingui amb mesures més efectives per tal de regularitzar l'enorme quantitat d'aquestes ocupacions familiars en termes de lloguers socials. Per exemple, mitjançant la creació d'un cens de pisos buits, creant una àrea de mediació dins la regidoria d'habitatge que obligui a les entitats financeres a seure i negociar lloguers assequibles i d'acord als recursos dels afectats. Si ells no volen posar ni aflorar en el servei del ciutadà, l'administració, almenys aquest ajuntament, les obligarà. I no perquè vulguem, i no perquè tinguem mania a ningú, sinó una, perquè s'ha de posar ordre al territori, i dos, la llei ens obliga. La llei d'habitatge diu que les vivendes que estan buides més de dos anys, les vivendes que no tenen condicions d'habitabilitat, l'administració l'ha d'obrir un procediment i l'ha de multar. La petició de l'associació Colectivo de Parados Más 50 de Terrassa ha estat la renda garantida de ciutadania. Reclamen que no es dilati la tramitació de la iniciativa legislativa popular al Parlament per aconseguir una renda de 664 euros mensuals. ¿Cuánto sufrimiento se habría ahorrado a cientos de miles de personas si este proyecto de ley se hubiese elaborado y aprobado hace años? ¿Cuánta hambre, desahucios, cortes de luz, gas y actos desesperados se habrían evitado? Es hora de la reparación. Hay que evitar que esta tragedia humana continúe y se extienda, debatiendo, enriqueciendo y aprobando este proyecto de ley que desarrolla el enunciado del artículo 24.3. Todas las personas y familias en situación de pobreza tienen derecho a acceder a una renta garantizada de ciudadanía que les asegure los mínimos de una vida digna. El govern municipal veu aquesta proposta, aquesta iniciativa legislativa popular, com una proposta sensata i moderada. No s'està demanant repartir la renda, no s'està demanant repartir la riquesa ni el benestar, només s'està demanant garantir la supervivència, els mínims vitals. Sembla evident que això ha de ser la primera de les prioritats de qualsevol govern,
per sobre d'opcions polítiques i per sobre de conjuntures pressupostàries. Per la seva banda, la intervenció del Casal de la Dona ha coincidit amb l'acord al que han arribat tots els portaveus per denunciar la violència sexual contra les dones al món. Han sol·licitat l'alliberament de les nenes segrestades a Nigèria per la secta radical islàmica Boko Haram, a més de reclamar mesures a tots els nivells per acabar amb aquesta eina de terror i humiliació al món i per atendre les víctimes. Considerem que cal actuar urgentment amb les institucions i el conjunt de la societat per erradicar aquesta violència vers les dones que es repeteix, malauradament, massa sovint arreu del món. Aquest Ajuntament també està preocupat per aquests fets intolerables, que malauradament s'estan repetint massa sovint. I en aquest sentit, tots els grups municipals que formem part del consistori també hem volgut rebutjar públicament la violació d'aquests drets humans que han patit aquestes dones. El debat sobre monarquia o república també ha estat present en les peticions de la ciutadania al ple. Així mateix...